Estem en el stand de Titanbur i anem a parlar amb Amadeo. Hola, Amadeo. Buenas tardes. Com valores tu la teva participació en esta fira? Bueno, la nostra participació en esta fira tenia un motiu especial, que era la presentació de la maqueta del nostre projecte de l'Arenal. Nosaltres el projecte el vam presentar en societat l'any passat en la Regenta i avui el que hem presentat és la maqueta d'aquell projecte que va agradar molt en Burriana. Ara passes a ensenyar-me, no? Arenal, que nosaltres el dissenyem des de lo que és la rotonda del port fins al grau a l'altura del Cafè Olé per la gent que coneixem una miqueta Burriana. El primer que fem és la cera que va del port al grau, la fem més ampla, la unifiquem i la uniformem. Fem quatre carrils del port al grau, dos d'anar i dos de tornar, una medianera al mig, entre rotondes perquè els cotxes no vagin tan de pressa. Venint del port al grau, a mà dreta el que tenim ahí és el complex hotelero. És un hotel de 600 habitacions i la iglesia nova actual. Els edificis tenen 10 altures, per la gent que pregunta. Així tenim el solar de lo que és el que era el càmping, que el repoblaríem, ficaríem mobiliari urbà, ficaríem carrers, i estaria urbanitzat i organitzat per poder-lo disfrutar. N'hi haurien 2.200 places de garatge ordenades i gratuïtes. Després topetaríem un centre comercial i d'oci on estarien els multicines, tenim cafeteria, restaurant, estarien parcs, i quedaria un anell al mig d'uns 18.000 metres quadrats en un enreixat metàl·lic en vegetació per dalt. Al costat tindríem una ciutat esportiva on hi haurien camps de futbol 7, hi haurien pistes de pàdel, pistes de tenis, piscines, gimnàsios, saunes, i englobarien també el que són els deports de la mar, com pot ser el tema de surf, el tema de vela, el tema de submarinisme, i els englobaríem així. Aquesta ciutat esportiva la gestionaria l'Ajuntament des del primer dia una vegada feta. Una miqueta més cavalgat faríem el que seria la tenència d'alcaldia, i és on es comença la part natural del nostre arenal, on està el que s'ha de cuidar i preservar, que són la regeneradora d'udes i els saladars. Això nosaltres us usanem, tinguem camins de madera. Tots camins de madera, si vinguem des del Clot, ara anem cap al port, venint d'allí, ens topetaríem en el nostre passeig marítim actual, més ample, tirar cap a dins. I més llarg, pareix. Igual de llarg i més cap a dins. Faríem tres cafeteries de disseny, i ahir faríem, ens topetaríem un lago artificial i 85.000 metres de jardí que regeneraríem altres de vegetació mediterrània des del Clot de la Mare de Déu. Tot això, comptat de pressa, comptat corrents i tan bonico, doncs això implica que en este complejo hotelero de 600 habitacions passarien al cap de l'any 40-50.000 persones i generaria alrededor de 3.000 puestos de faena. 40-50.000 persones al cap de l'any en una ciutat com Burriana, doncs nosaltres pensem el que ens gastem quan anem fora a un hotel, doncs la riquea que podríem produir. A part de presentar esta maqueta, algun altre projecte principal té ara Titanbur que també vulgui mostrar en esta fira? No, nosaltres en la fira el que hem és parlar amb la gent, explicar-los la maqueta. La veritat, estem sorpresos, gratament sorpresos, perquè nosaltres ahir, el dia de l'Axiamo, per exemple, érem 5 persones en l'estand i ens van avassallar, si em permetiu l'expressió, i molta gent, moltíssima gent, volien firmar perquè se fes el projecte i se tirarà avant, però moltíssima gent. N'hi ha més apoio del que en principi vos esperàveu. Vos heu donat compte en esta fira que és molta la gent que ho apoya? No, nosaltres quan vam presentar el projecte de l'Arenal ja va vindre moltíssima gent que se va disculpar que no podia anar, ja vam fer curt d'espai previst i així des de luego la gent ha respost en molta. Nosaltres ahir, per exemple, vam repartir de l'ordre 4.000 díptics i crec que se va explicar de primera mà de l'ordre de 2 a 2.500 persones. A part de la fira, el comerç en general en Burriana, l'apoyo que rep de la gent, com el valoraria? Jo, però poc que ha parlat amb la gent que està així amb nosaltres, n'hi ha que pensar que el tema este nostre d'ocio i el tema de local d'ocio i de tendes, nosaltres vam tenir un compromís amb la gent de Burriana, que ahir ho vam transmitir a gent que ens va preguntar, que això està pensat perquè els primers que vinguin i tinguin iniciativa tinguin un lloc on poder desenvolupar i tindre un negoci. Gent que hi ha tenda en Burriana o gent que vulgui tindre una tenda en Burriana. N'hi ha que aprofitar el boom d'aquestes 40-50.000 persones que segur que ens diuen alguna cosa. Este és un projecte, entonces, que beneficiaria i englobaria a tots els comerços que n'hi ha així en esta fira i que n'hi ha en Burriana. Beneficiaria en general a Burriana. Jo crec que beneficiaria a muntó el que és Burriana. Entenem que això és una lanzadera, és una punta de lanza econòmica i que crec que avui ens fa falta en Burriana. Que nosaltres, per exemple, és una alternativa a lo que avui tenim de manera de guanyar-nos la vida en Burriana. L'any 69 se
se vendien les clavengudes a 25 pesetes el quilo i en Daufane Caes, una persona, era rica, vull dir, tenia els treballants a l'or, vivia. Fa no res s'han liquidat, farà dos o tres setmanes a dar 7 pesetes, vull dir que els nostres abuelos, els nostres pares, que siguin més majors, sí que vivien de la taronja i nosaltres la nostra sort és que Villarreal, Onda i Alcora ens vam admitir en mà d'obra. No sé on haguerem anat a treballar si aquestes ciutats no s'hagueren ficat en aquest tipus de negoci. D'ací 30 anys no sé on estarem, però d'alguna forma pues, jo crec que és una alternativa, que és bonica, la disfrutarem nosaltres i donarà molt de servici a el que són els grans projectes, com pot ser, per exemple, Sant Gregori, Jardines, perquè molta gent que potser no coneix Borriana seria per vindre, disfrutar de la nostra localitat i donar-se compte de que comprar allà és una bona inversió. Després n'hi ha que fer una explicació que tot el que és... Això és una concessió a 60 anys del tema comercial i ocio i el tema d'hotels, que això revertís a l'Ajuntament als 60 anys i ho generarà i ho explotarà l'Ajuntament. Bueno, moltíssimes gràcies, Amanda. I want you to get to...